igual que jo podria haver estat qualsevol del meu equip en aquest partit i molt content d'experiència i amb moltes ganes de disfrutar. Primero del estar y bueno, al final es lo que te decía, un privilegio compartirlo con ellas y con jugadoras de tanto nivel. Es compartir esta fiesta va a ser brutal. Yo estoy molt contenta de poder jugar-lo perquè bueno, com m'has dit, he estat a Austràlia, he estat a Lliga 2 quan s'han fet i a tothom li fa il·lusió jugar un All-Star i representar el seu club i a totes les jugadores de Copa Catalunya. La celebració d'aquest All-Star significa sobretot posar en valor el nivell de les nostres màximes competicions, tant masculí com femení, com és la Copa Catalunya. És una mostra del treball que estan fent els clubs, de la seva activitat durant tota la temporada i que d'alguna manera es deve amb aquest acte, que vol ser també un acte festiu, en el que puguin, a part del partit pròpiament dit, entre les dues seleccions, tant masculí com femení, repeteixo, també es pugui fer un concurs de mates, un concurs d'esmaixades, un clínic, és a dir, en definitiva, una festa de la Copa Catalunya masculina i femenina, que és la nostra màxima competició. Des de la Generalitat, doncs, agrair-vos a la Federació que des de fa uns anys tinguéssiu aquesta iniciativa. No teniu per què fer-ho. En el dia a dia que ja teniu de competicions, doncs, ja aneu prou atabalats tots plegats. Però, malgrat això, vau, diguem, tenir l'oportunitat, Ferran, de dir, ei, toca que doncs, també trobem un espai perquè els millors puguin explicar que són això, que són els millors, no? Per tant, gràcies per tenir la iniciativa i per tirar-la endavant. Una Federació Catalana que ens brinda aquesta oportunitat, l'agraïment de la ciutat, cantats d'acollir-vos aquest cap de setmana. Moltes felicitats, moltes gràcies. S'apropa l'All-Star de Copa Catalunya. Torna l'espectacle de la Copa. Partits, concursos, esmaixades, triples i moltes més sorpreses. El 25 i 26 de gener de 2020 gaudeix de l'All-Star de Copa Catalunya femení i masculí. Tota la informació a bàsquetcatalà.cat. Al·lucinaràs.